Les tasques de recuperació forestal de l'incendi de la Ribera d'Ebre de 2019 permetran que el bosc torni a créixer en un futur a la zona arrasada per les flames. El Departament d'Agricultura de la Generalitat, a través de l'empresa pública forestal catalana, està acabant estos dies els treballs, que han consistit en la neteja i la retirada de la vegetació calcinada en una extensió de 300 hectàrees. Per tal de minimitzar l'erosió del terreny, els troncs cremats es disposen en direcció perpendicular al pendent per tallar l'arrossegament de terres i retenir sediments que ajuden a créixer nova vegetació. Una altra part dels arbres retirats s'aprofitaran com a biomassa forestal. També s'ha intervingut en la millora de 90 quilòmetres de camins i pistes forestals necessàries per a la gestió, prevenció i extinció d'incendis de la zona. Una de les dificultats d'aquestes actuacions és que els terrenys són de diferents propietaris privats i en alguns casos no ha estat possible obtenir l'autorització per treballar-hi. L'incendi de la Ribera d'Ebre del juny del 2019 es va iniciar al terme municipal de la Torre de l'Espanyol per la combustió d'un femer de gallinassa. Les flames van arribar a cremar 6.081 hectàrees, de les quals el 80% eren boscos.